A la següent edició de la Fira del Llibre de València presentem Princesa d'Or, de Laura Borau Moreno, que està publicat per Tabarca. Laura, benvinguda. Moltes gràcies. Presenta Princesa d'Or. Pues Princesa d'Or està fet com a objectiu per a que els alumnes d'edats comprengudes entre 15 i 16 cap a punt els agrade llegir, que trien una lectura lleugera amb temes que els agrade, pues, tema amorós, tema d'aventures, tema d'intrigues, assassinats, i tot això una coctelera per a que es motive per a llegir. Com va arribar Júlia, alter ego teu? Júlia, que és la protagonista, jo crec que tots els personatges tenen part de la meva essència, perquè no puc separar la part meva en els personatges. Sí, sempre de projectes, sí. En els personatges, sempre de projectes. Sí, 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 exacte. I la veritat que ella és professora d'història. Tu també. Jo sóc de valencià, també. Però també vas estudiar història, no? També vaig estudiar història, que m'agrada, i per això un dels temes en el que gira la història és el segle XV, el segle d'or, que on mou tota la intriga, tota la part de l'acció, d'intriga i de descobriments i de noves aventures que viuen Júlia i la gent que té al voltant. Com ha estat el procés d'escriptura d'aquesta novel·la? Jo sempre dic que és un llibre estiuenc, perquè com el col·le no em deixa massa temps durant el curs, comença sempre en els estius o períodes de vacances llargs, com puc. M'ha costat prou perquè, com ha sigut intermitent, han sigut un parell d'anys, i fins que me vaig seure i vaig dir, ja, he de finalitzar, perquè Júlia ja necessitava arribar. Deixa'm en pau, ja. Deixa'm ja, perquè he d'acabar això que em té. Però molt bé, de 2 anys així vaig acabar, tingui la sort que Josep Llorenç de Tabarca li agradà la història i me la va publicar, i ara, pues, molt bé, la veritat que la gent que s'ho ha llegit... Ara ja és dels lectors. Ara és lectors. Quina ha sigut la part més costosa? La part més costosa ha sigut el final de la història, perquè era com... Jo tenia tota la història en el cap, però clar, quan, en el moment que l'acabe, ara què? No? Els primers escriptors, jo m'imagino que s'haurà passat a tots. Quan algú és escriptor i escriu la primera seva novel·la, és la por i és l'abisme de, bueno, mentre he tingut l'excusa d'anar escrivint, quan l'acabe, ara què? Aleshores, el final va ser el que més me va costar, precisament per aquesta incertidumbre. Però l'has deixat obert per si de cas Júlia torna, no? L'ha deixat obert. Hi ha un final que trenca molt el que esperen els alumnes, el que esperen els lectors, i algú s'ha enfadat d'aquest final, però sí, bueno, sempre és una història oberta que es pot continuar. Quina ha sigut la teva intencionalitat a l'escriure? Està clar, una lectura estiuenca, lleugera, per a motivar els alumnes, però... què has volgut transmetre? Què vols que interpreti el lector? Pues, la meva intenció sempre ha sigut que, com bé dies, motivar els alumnes, que els agrada enfonsar-los dins d'una història. Però sempre, com la protagonista és adulta, perquè això d'escriure per a adolescents no té per què ser protagonistes adolescents, també volia que vegueren una mica la perspectiva des d'un punt de vista d'adult, i Júlia que retorna molt a la seva infantesa, a la seva adolescència, i tindre ahí els dos punts de vista per a que també reflexionen sobre els pares, sobretot. Jo els anomeno els pares, quan parla la Júlia adolescent, els anomeno els bruixots del regne, perquè sempre ahí la lluita entre pares i fills, i sí que m'agrada que els alumnes agafen aquesta intenció, no? de que reflexionen sobre la figura dels pares. Tu dius aquest final, perquè és una primera novel·la, però i ara què? Ara què? Ara què estàs fent? Pues ara, pues ja traginant una altra normal història, amb molta il·lusió també, després de l'èxit que ha tingut esta primera, jo també molt motivada per a continuar escrivint. I ahí, jo comence sempre tenint el títol, i a partir del títol desenvolupe la història. I aleshores ahí està creuant. Ahí està. No vaig a desvelar res. Sempre darrere d'un escriptor i darrere de la seva producció són fruits d'unes lectures, són les seues circumstàncies. Quines són les lectures de Laura Borau?
Pues a mi m'agrada molt Carlos Ruiz Zafón, per exemple, esa mica de també d'intriga, de conforme va avançant la història, com baixin noves intrigues, i jo crec que també ha fet que se reflexe en Princesa d'Or, per exemple. Molt bé. Mentre arriba aquesta nova aventura, se quedem en Princesa d'Or, en Laura, de Laura Borau Moreno, se quedem en aquesta aventura de Júlia, molt d'èxit en aquesta novel·la i en les que vindran. Laura, un plaer. Moltes gràcies, igualment.